Hola, soy Gerard, el profesor de Mediti de Psicología de la Universidad Autónoma de Barcelona de la Academia Statistics. Antes de empezar con el curso como tal, comentaros que es un curso completamente gratuito, le corresponde a la evidencia 1. Y también quería indicaros algunos aspectos sobre el funcionamiento de nuestros cursos. Primer término, indicaros que toda la docencia es online, mediante clases grabadas y clases en directo. En las clases grabadas dispondréis de la información teórica necesaria para entender perfectamente la asignatura, todo evidentemente enfocado, tal y como lo explican en clase y teniendo en cuenta cómo luego os plantean las preguntas de examen. Y luego realizaremos una clase en directo, en la cual resolveremos todas vuestras dudas y también nos centraremos sobre todo en la resolución de exámenes de los últimos años. Es fundamental que hagamos muchos exámenes para ir muy preparados al examen de este año. Además, también tened en cuenta que disponéis de un dossier. Este dossier es imprescindible para hacer un seguimiento adecuado del curso, ya que en el dossier iremos planteando los diferentes aspectos que vamos visualizando en los vídeos y tenéis en la parte final ejercicios, así como también exámenes de los últimos años. Por lo tanto, con el dossier y los vídeos es más que suficiente para obtener una muy buena nota en el examen de este año. Además, también el día de inicio del curso creamos un grupo de WhatsApp formado por los alumnos y por el profesor, en este caso yo mismo, que ahí me encargaré de resolver todas vuestras dudas acerca del funcionamiento del curso, acerca de teoría, cualquier ejercicio, lo que tengáis dudas siempre por ahí podéis preguntármelo sin ningún tipo de compromiso. Os dejo ya con la primera clase gratuïta. Ens endinsem ja la informació de l'assignatura. Comentar-vos, si us plau, que en aquesta primera part del curs gratuït el que faran serà estudiar tot el que us pot entrar a l'evidència 1, el primer parcial. En primer terme, estudiarem tot el bloc de FDI, la primera part, que és la que entra en aquesta evidència, la segona part ja entrarà a la segona evidència, el bloc FDI fa referència als fonaments metodològics i també a la introducció als dissenys de recerca o d'investigació, d'acord? I després també estudiarem la informació del bloc de documentació i cerca bibliogràfica. Aquest bloc el teniu, si us plau, a partir de la pàgina 22 del dossier. Però abans de comentar el bloc de docu, anem al bloc FDI, primera part. En aquest bloc, bàsicament, de la primera part de FDI, serà fonamental entendre bé el que estudiarem amb el primer tema, ja que en aquest primer tema estudiarem i farem referència a diferents conceptes. Pot ser una mica avorrit, perquè anirem fent referència a molts conceptes i analitzant-los. Però a partir d'aquí serà fonamental per poder entendre millor els diferents dissenys de recerca que veurem en els temes següents, en el tema 2, 3, 4 i 5. Mirarem, en primer terme, la informació dels dissenys experimentals, amb les seves característiques, els dissenys quasi experimentals. També mirarem dissenys de cas únic, o n igual a 1, i els dissenys de ex post facto. Tots aquests dissenys es caracteritzen perquè busquen la causalitat. En canvi, en el bloc FDI, a la segona part, ja veurem que en allà no buscarem la causalitat, d'acord? És a dir, quan parlo de causalitat, parlo de relacions asimètriques. És a dir, quan una variable influencia sobre una altra variable, puc plantejar, per exemple, com la variable x influencia, determina a la variable y, parlo de causalitat. Quan estudiem una relació simètrica és quan no hi ha una influència directa d'una cap a una altra, sinó una associació simètrica entre ambdues variables, d'acord? En aquests estudis, tots ells, analitzarem i buscarem la causalitat. Torno a dir que a la segona part del bloc FDI no buscarem la causalitat, sinó només l'associació. Llavors, per entendre bé, com bé deia, aquests tipus de dissenys, és fonamental que estudiem diferents conceptes molt bàsics, però que s'han d'entendre bé per poder després analitzar millor els dissenys de recerca. Començarem, si us plau, a la pàgina 2 i comencem plantejant la informació al voltant de la pràctica basada en l'evidència. En aquest cas, es caracteritza per integrar tres aspectes fonamentals. Aquests aspectes els teniu també en un gràfic. Mireu, si us plau, el gràfic que disposeu a la pàgina 2, part central, d'acord? Part dreta central. Aquí parlen d'una millor evidència científica. Millor evidència científica. També parlen, si us fixeu, de l'experiència clínica. Experiència clínica. I també parlen de les característiques i culturals i també preferències dels pacients, d'acord? Característiques culturals i preferències dels pacients.
On es junten, on s'integren aquests aspectes, és on tenim la pràctica basada en la evidència. Això serà fonamental. D'on surt l'origen d'aquesta informació, d'aquest tipus de pràctica? Com podeu veure, si us plau, a la pàgina 2, part central superior, parteix de que diversos problemes que han anat succeint al llarg de la història dins de l'àmbit clínic i professional. Bàsicament, que hi havia una gran quantitat de variabilitat dins de la pràctica clínica, d'acord? Hi havia molta variabilitat davant de problemes similars, de com s'enfocaven, i això, evidentment, era un problema. L'objectiu al final, ja ho veurem després al mètode científic, és intentar sistematitzar, facilitar la vida de l'investigador, d'acord? En segon terme, evidentment, hi havia moltes decisions que no es prenien de forma realment objectiva o buscar l'objectivitat de forma científica, sinó que eren a partir de la intuïció o experiència. És a dir, no estaven, evidentment, contrastades científicament. Això també, evidentment, era un problema. I després hi havia un gran volum, molt gran d'informació científica disponible, d'acord? I això comportava dificultats a l'hora de discriminar què era realment útil i què no ho era. Evidentment, això es basa moltes vegades en la medicina basada en l'evidència, que posteriorment van evolucionant a altres indrets, com per exemple dins de la psicologia, que és el que ara estem treballant. En aquest cas, si us plau, si us hi fixeu, ja ho comentàvem anteriorment, aquests tres aspectes, d'acord? Aquests tres grans pilars fonamentals. A la pàgina 2, part central, tenim aquests tres aspectes. En primer terme, si us plau, millor evidència científica disponible. Què vol dir això? Doncs que els resultats han de ser procedents, evidentment, de recerques, d'investigacions rigoroses, especialment d'estudis amb dissenys metodològics que siguin sòlids, d'acord? Això és fonamental perquè tingui el nostre estudi un rigor científic adequat. En segon terme, l'experiència clínica del professional. Això és fonamental, un coneixement pràctic acumulat, d'acord? Capacitat de poder interpretar i habilitats d'aplicació contextualitzada al que estiguem en aquell moment investigant, que estiguem estudiant. També vessant molt important. I per últim, les característiques culturals o d'altres tipus i preferències del pacient. Aquí estudiarem o inclourem els conceptes corresponents als valors, les expectatives, la cultura, situació vital i circumstàncies específiques que poden influenciar. Tots aquests aspectes integrats són els tres pilars fonamentals de la pràctica basada en l'evidència, d'acord? Llavors, que quedi molt clar que la presa de decisions òptima requereix l'equilibri d'aquests tres aspectes, d'aquests tres elements, d'acord? Si només que un dels tres ja no estigui del tot estudiat, l'absència d'un d'ells ja correspondria o podria comprometre la qualitat de la nostra intervenció. Una vegada vist això, si us plau, tenim a la part inferior de la pàgina 2 el procés estructurat de la pràctica basada en l'evidència. Teniu, si us hi fixeu, 5 punts, d'acord? En primer terme, sempre mateixa idea, formulació del problema. En aquest cas, bàsicament, és plantejar una pregunta clara i específica, i això sovint es fa amb el model PICO, que ja comentarem més endavant, d'acord? Pacient, intervenció, comparació i outcome. Després, també molt important, el segon terme, seria la cerca de sistemàtica d'evidència, d'acord? És a dir, localitzar, trobar, cercar estudis rellevants amb fonts científiques rigoroses. Això és fonamental a l'hora de dur a terme la nostra recerca. En tercer terme, si us plau, una valoració crítica. Què fa referència a això? A una anàlisi de la qualitat metodològica, la validesa interna i també la validesa externa, aspectes que també anirem comentant, d'acord? Ja que hi som, quan parlem de validesa interna, parlem que realment puguem demostrar la causalitat de la variable independent respecte a la dependent. En canvi, la validesa externa fa referència a la possibilitat de generalitzar els resultats, d'acord? Llavors estava dient que la valoració crítica és l'anàlisi de la qualitat metodològica, és a dir, estàvem comentant validesa interna i externa, i, molt important també, la solidesa estadística dels resultats. Com bé deia, ara aquí estudiarem molts conceptes, però seran fonamentals per als següents apartats, si us plau. En quart terme, l'aplicació dels resultats, que aquí, si us hi fixeu, ens parlen que la integració de l'evidència en el context clínic concret i les característiques dels pacients. És important sempre contextualitzar la informació corresponent, d'acord? I per últim, l'avaluació dels resultats.
és a dir, la valoració posterior de l'eficàcia i l'adequació de la intervenció aplicada. Aquests són els 5 punts corresponents al procés estructurat de la pràctica basada en l'evidència, que tindran moltes similituds amb el que després analitzarem de forma més tranquil·la a partir del punt 1.3, pàgina 4, el procés d'investigació científica. I només comentar, per finalitzar aquesta vessant de la pràctica basada en l'evidència, que hi ha una jerarquia en funció del tipus de disseny utilitzat. Hi ha dissenys que es valoren més positivament que no pas d'altres. Per exemple, abans comentàvem diferents tipus de dissenys, disseny experimental en un elevat control intern és molt valorat a l'hora de fer aquest tipus d'estudi, és a dir, és un dels dissenys més valorats que no pas altres. Una vegada vist això, si us plau, també indicar-vos que la pràctica basada en l'evidència constitueix el marc conceptual que ens ajudarà a justificar l'estudi dels diferents dissenys de recerca, diferents dissenys d'investigació. Una vegada vist això, anirem a estudiar el mètode científic, el coneixement científic. Però per això, si us plau, en primer terme, anem a analitzar els diferents tipus de coneixements que podem veure a la pàgina 3 per superior. En primer terme tenim el coneixement vulgar, d'acord? Que aquí ho podem llegir. És el coneixement del sentit comú, no especialitzat, d'acord? Per exemple, serien les creences populars sobre maternitat, d'acord? O el coneixement meteorològic als pobles. Seria una mica la idea corresponent al coneixement vulgar. Després tenim el coneixement filosòfic, que, com podem llegir, és aquell que no està subjecte a constatacions empíriques, d'acord? És a dir, és merament racional, tal com la metafísica, per exemple. És a dir, no és en aquest no està basat en cap tipus de contestació empírica. I, evidentment, dintre de la psicologia, volem i desitgem sempre certa contestació empírica, igual que el coneixement científic així ho vol. Després tenim el coneixement tècnic, d'acord? Que és, com podem llegir, el que s'ha centrat exclusivament en els instruments. Per exemple, artesania seria un exemple d'aquest tipus, d'acord? I després ja ens endinsem en el que ens importa, el científic, que és un coneixement molt important, sistemàtic, d'acord, que el que té el mètode científic és un coneixement sistemàtic que utilitza el mètode científic per què? Per poder descriure, explicar i predir fenòmens mitjançant lleis generals que són contrastables empíricament. Torno a dir, molt important, El científic és un coneixement sistemàtic, que és objectiu, sistematitzar la informació perquè després sigui replicable, que ara comentarem, i molt important que utilitza el mètode científic per poder descriure, explicar i predir fenòmens mitjançant lleis generals contrastables empíricament. És a dir, a la fi el que fa és elaborar lleis generals i fa servir el mètode científic per poder arribar a elles. Aquí, si us fixeu, tenim lleis generals i mètode científic. Lleis generals és el coneixement que té com a objectiu en aquest cas plantejar les lleis el més generals possibles. En canvi, el mètode científic és un mètode estandarditzat que es fa servir per arribar a aquestes lleis. Aquesta és una mica la idea que hem d'entendre d'aquesta vessant. Seguidament, això no m'importa gaire, no són gaires preguntes d'examen, però torno a dir, és una mica la base per poder entendre el que després analitzarem. La investigació sobre el coneixement. Aquí tenim 3 aspectes fonamentals. La ontologia, que aquí, bàsicament, estudiem quina és la realitat que estudiem, d'acord? Quina és la realitat que estudiem? Això és la ontologia. L'epistemologia, que bàsicament ens estudiem, és el com es pot conèixer aquesta realitat, com podem conèixer aquesta realitat. Ontologia, quina és la realitat que estudiem, i epistemologia seria més aviat el com es pot conèixer aquesta realitat. I per últim, la metodologia, que aquí es parlen de les eines i procediments, però bàsicament seria que són els procediments per poder obtenir el coneixement, d'acord? Aquesta seria la informació que ens aporta la metodologia. És a dir, en primer terme, quina és la realitat que volem estudiar, en segon terme, com es pot conèixer aquesta realitat, i en tercer terme, quins són els procediments per obtenir aquest coneixement, d'acord? A partir d'aquí, característiques bàsiques del coneixement científic ja. Ara ens endinsem en el científic. En primer terme, sistemàtic, evidentment, perquè s'obté a partir a través del mètode científic. En segon terme, empíric, i això és importantíssim, ha de ser contrastable sempre a la realitat, d'acord?
amb el mètode que vulguem, generar l'observació, però s'ha de poder contrastar a la realitat. Després, ha de ser teòric i ha de ser replicable, que això ja comentàvem, que pot ser repetida amb iguals resultats per qualsevol subjecte que ho estigui duent a terme, d'acord? Objectius, abans ja comentàvem també, que era bàsicament descriure, explicar i predir. I supòsits, que aquí els teniu, si us plau, realisme, ordre, sempre hi ha un ordre que ara comentarem també, determinisme i una causació finita. Això són els supòsits dels quals partim, perquè si no, evidentment, tindríem infinites possibilitats. I mites. Mites, bàsicament, estudiem dos. En primer terme, la infalibilitat. No és infal·lible, és més, sempre està en contínua evolució. I no és absolut, no té una objectivitat absoluta. L'objectiu és que sigui objectiva, però no sempre aconseguirem una objectivitat absoluta. Això, fonamental, d'acord? A partir d'aquí, que abans us ho comentava, la idea de la infalibilitat. Si us hi fixeu, per avaluar el coneixement tenim dues vessants, dues opcions. La verificació i la falsació. La verificació és confirmar les teories. Clar, això, evidentment, és pràcticament inviable, perquè tota la verificació que podem fer no confirma definitivament, perquè sempre es pot estudiar des de diferents vessants, diferents indrets que pugui comportar a una falsació. Per tant, la verificació és verificar la informació, però verificar-la no és el mètode més adequat. Generalment es recomana més la falsació. Per què? Perquè és el més efectiu, d'acord? Ja que només que una vegada tinguem alguna falsació, ja la teoria queda completament rebutjada, d'acord? Bàsicament és una tècnica, és una estratègia, la falsació, per contrastar hipòtesis que consisteix en buscar dades que puguin refutar aquesta hipòtesi, d'acord? És molt més pràctica perquè, torno a dir, amb una sola falsació ja es pot eliminar la teoria corresponent. Una vegada vist això, anem a mirar com obtenim el coneixement. I ja alguna cosa hem analitzat a partir de parlar de l'empíria. Si us hi fixeu, tenim deducció i inducció. Mireu a la part dreta aquest petit esquema on tenim el pla teòric i el pla empíric. Quan passem de la teoria cap a l'empíria, fem deducció. De l'empíric cap al teòric estem fent inducció, que són els dos mètodes fonamentals a partir del qual sortirà el mètode actualment més utilitzat, que és el mètode hipotètic-deductiu. Però abans de mirar el mètode hipotètic-deductiu, mirem altres dos. El deductiu. En el deductiu què fem? Anem de lo general a lo particular. És a dir, com podeu veure, anem del pla teòric al pla empíric, d'acord? Això seria la informació del mètode deductiu. I a l'inductiu al revés, de lo particular a lo general. És a dir, a l'inductiu partim de la informació que estem recollint i a partir d'això intentem establir lleis universals. En canvi, en el deductiu, a partir d'una llei general, mitjançant la lògica, extraiem implicacions que poden ser contrastades a la realitat. Però el fonamental és el mètode hipotètic-deductiu, d'acord? Ja que juga amb tots dos mètodes anteriors. És un procés de cap a la fi bidireccional en el qual anem aplicant els dos mètodes, d'acord? El mètode deductiu generalment s'aplica en major mesura a l'hora d'elaborar hipòtesis i a l'inductiu per veure si les dades s'ajusten al cos teòric. Però bàsicament anem utilitzant de forma bidireccional els dos tipus de mètodes, deductiu i inductiu, d'acord? Això seria el mètode hipotètic-deductiu, el més recurrent a l'actualitat. A partir d'aquí tenim també el procés d'investigació científica, que això abans una mica ho hem comentat ja dins de la vessant corresponent a la pràctica basada en l'evidència, però aquí ens centrarem en quines són les diferents parts del procés d'investigació científica. Si us hi fixeu, a la pàgina 4, part central dreta, tenim un petit esquema, on veiem problema, objectius i hipòtesis, disseny, recollida de dades, anàlisi de dades, generalització i un altre problema. És sempre circular, sempre és dinàmica, la ciència ja està en contínua evolució, d'acord? Per què us plantejo això? I per què comentava això? Perquè si anem a la part inferior tenim els diferents nivells. Nivell conceptual, nivell metodològic, nivell analític i nivell expositiu. També en forma circular i relacions entre tots ells, d'acord? Però al cap i a la fi el que m'interessa és que el nivell conceptual inclourà què? Inclou els problemes i les hipòtesis, que són els dos primers punts que veiem en el cercle superior. Després, el nivell metodològic, que inclou bàsicament el disseny de recerca, ja és experimental, quasi experimental,
en cas únic, estem parlant també d'ex post facto, el que sigui, d'acord? Generalment, quan estem parlant de dissenys, farem una diferenciació entre disseny experimental, quasi experimental. Aquest és el que tindrà major control intern, però alhora és el que tindrà menor control extern. Això comentarem. I l'observacional es trobarà a l'altre cantó, que tindrà menor control intern, però major control extern. I dintre d'això hi haurà altres tipus de metodologies. Per exemple, dissenys ex post facto, també tindrem la informació selectiva, que també és un altre tipus de metodologia, d'acord? L'observacional i la qualitativa. Bàsicament, en el nostre cas, ens centrarem en la vessant que es centra en la causalitat. Totes aquestes d'aquí no es centraran en la causalitat, però tot això ho anirem veient a mesura que avancem ja en el temari. En aquesta vessant de la primera part de l'assignatura ens centrem únicament en els dissenys que procuren la causalitat. Llavors, estava comentant el tipus de disseny. Després, seguidament, tenim el nivell analític. El nivell analític correspon a l'elaboració de dades, anàlisi estadístic. Aquí analitzaríem les dades corresponents, d'acord? Si estem parlant d'una vessant quali o vessant quanti, farem diferents tipus d'estudi. I després el nivell expositiu, que seria bàsicament la comunicació corresponent. Tot aquest procés té moltes similituds amb el que veiem a la part superior, encara que en aquest cas nosaltres estudiarem aquests 4 nivells principals: el nivell teòric-conceptual, el nivell metodològic, el nivell analític i, per últim, el nivell expositiu, agafant fases que tenim en l'esquema central dret de la pàgina 4. A partir d'aquí, com bé dèiem, és un procés seqüencial, d'acord? Iteratiu, que poden anar canviant coses. Per exemple, la teoria es va endinsant en els diferents apartats i ahir, com bé veieu, a la part inferior veiem que els 4 aspectes no van un seguit de l'altre, sinó que entre ells sempre hi ha certa iteració, d'acord? Llavors, els resultats sempre poden provocar noves preguntes i això comporta una reiniciació del procés. A partir d'aquí, ens centrem en primer terme en el nivell conceptual o teòric conceptual, que és bàsicament la informació de plantejar el problema i els objectius i hipòtesis. Important, aquí és fonamental el marc teòric, que és tota la informació al voltant del que estem estudiant. Això ens permetirà, evidentment, delimitar l'àrea d'estudi, perquè no podem intentar abastir tota la informació. En segon terme, identificarem el problema de recerca, que bàsicament és la pregunta que es pretén respondre a partir de la metodologia científica. Això ho plantegem en primer terme, d'acord? Problema de recerca, que és aquesta pregunta corresponent. A partir d'aquí el que fem és formular les diferents hipòtesis operatives, hipòtesis que han de ser, evidentment, contrastables. Al cap i a la fi, quan parlem d'hipòtesis, estem fent referència a una explicació tentativa enfront un problema de recerca. En aquest cas tenim el problema i plantegem una solució tentativa a aquest problema indicat, d'acord? Indicar-vos també, si us plau, que les hipòtesis ens ajudaran també a concretar com arribem a mesurar les variables, ja que dintre de la psicologia hi haurà moltes variables que s'anomenaran constructes, que no seran directament observables. I a partir de les hipòtesis moltes vegades també quedarà molt clar com es mesura aquesta informació, d'acord? I ens permetirà cap a la fi posar a prova les nostres prediccions teòriques. A partir d'aquí, teniu en compte sempre aquest procés circular, que els nous problemes, la resolució d'hipòtesis comportarà, evidentment, generarà nous problemes. I dintre de també el nivell teòric conceptual tenim 2 tipus d'estudis, 2 tipus de recerca. D'una banda tenim estudis o recerques confirmatòries i d'altra recerques exploratòries. Quan parlem de confirmatòries, bàsicament, és quan hi ha una hipòtesi prèvia que es vol contrastar empíricament, d'acord? Seria un estudi, una tasca, un tipus de recerca més aviat confirmatòria. Exploratori pretén, bàsicament, identificar diferents patrons, relacions o generar noves hipòtesis, d'acord? Aquí, generalment, no hi ha una hipòtesi clara, sinó que es busca explorar la informació. Llavors, tenim aquests 2 tipus de recerca, confirmatòria o exploratòria. Després ens endinsem al segon nivell. El segon, que és el nivell metodològic, que és fonamental en aquesta assignatura. Per què? Perquè és dissenyar el pla de recerca, el pla d'investigació que durem a terme, d'acord? Per això és fonamental decidir si realitzem un disseny experimental, quasi experimental, observacional. Clar,
Moltes vegades pensem, vale, volem molt control intern, llavors vull molt control intern que sigui un disseny experimental. Però clar, depèn quina recerca estigui donant a terme i quins siguin objectius, moltes vegades vull estudis més qualitatius. Igualment, aquesta idea de recerca quali, recerca quanti, cada vegada està més difosa, perquè cada vegada barregem més els dos tipus d'investigació a la mateixa recerca. Però amb tot i això és fonamental que agafem el millor pla de disseny en funció del que estiguem estudiant i com ho vulguem dur a terme. Llavors, bàsicament diferenciarem, i això mirarem més endavant, experimental, quasi, selectiu i observacional. Són els 4 més recurrents, d'acord? Quan estem parlant de dissenys experimentals és quan hi ha més control intern. Per què? Perquè en aquest cas jo vull estudiar com una variable independent influencia sobre la variable dependent, d'acord? I en aquest cas el que fem és crear grups a l'atzar, perquè veiem una idea molt simple, d'acord? Jo vull estudiar la relació entre hores d'estudi i notes. Si jo vull estudiar com les hores d'estudi influencien sobre les notes, què faríem en aquest cas? Agafaria un grup de gent i a l'atzar faria una divisió. Un grup que estudiï 2 hores i un que estudiï 40 hores i miraria quina nota treuen a l'examen. Veurem que tindrem diferents tècniques per poder controlar que aquests grups siguin el més equivalents possibles, d'acord? En un disseny quasi experimental, la idea és similar, però en aquest cas, en comptes de dividir a l'atzar, tenim, per exemple, el grup 1 i el grup 3. Clar, si tenim diferents professors, pot ser que aquell grup estudiï 2 hores i aquest estudiï 40 hores i al final treguin un 6 i un 6. I diguem, vale, estudiar més hores no comporta millor nota, però potser aquest profe és molt millor que no pas aquest i això està influenciat la nota, d'acord? Per això és un estudi que té molt control intern, però no és tan idoni com l'experimental en funció del que estiguem treballant. Hi ha vegades que no tenim alternativa i també és una opció. La metodologia selectiva, que ja la farem en la segona part de l'assignatura, aquí bàsicament ens centrarem en dissenys d'enquesta moltes vegades. Agafarem enquestes molt grans i els hi preguntarem quantes hores has estudiat? Clar, en aquest cas, que algun dia he estudiat 6 hores o 8 hores, una persona em diu 6, una persona em diu 8. Primer, que no sé segur 100% que sigui de realitat. I en segon terme, que no sabem quines condicions estan estudiant. Aquí nosaltres controlaríem tot. Diríem, vale, estudies 2 hores per una biblioteca, amb aquestes condicions, amb aquesta situació. Aquí nosaltres no tindríem cap control d'aquesta mena. Agafaríem mostres grans i a partir d'hi faríem l'estudi. I després, observacional. Si jo observo a un grup de persones, aquí seria un grup més reduït, evidentment, on hauria d'observar com aquestes persones estudien, quan estudien, quan estudien, com estudien, etc. Això seria fonamental a l'hora de fer el tipus de disseny. Clar, en funció de quina vessant sigui la que jo vulgui estudiar en major mesura, em centraré en un disseny o un altre. És a dir, no sempre és millor aquest que aquest, però en funció de la recerca que estiguem realitzant, escollirem un o l'altre. Ara, aquests dos els he explicat més perquè són dos que estudiarem a l'assignatura. Aquests dos els estudiarem ja per l'evidència 2. Per tant, de moment, no m'importen per l'anàlisi d'aquesta evidència 1. Anem a continuar. Ens hem centrat ara mateix en el nivell metodològic, d'acord? En funció si treballem amb enfocament quantitatiu o qualitatiu, evidentment, plantegem efectes diferents. Si us hi fixeu, els enfocaments quantitatius, el disseny sempre estarà planificat a priori. En canvi, els qualitatius tenen molta més flexibilitat, d'acord? I pot anar evolucionant durant el procés. Això és fonamental. És molt més tancat, molt més ferm la informació d'un estudi quanti que un estudi quali, que permet molta més canvis, molta més evolució durant el procés. Després anem al nivell analític, d'acord? El nivell analític, bàsicament, és una vegada tenim ja les dades, hem d'analitzar-les. Llavors, dintre de la recerca quantitativa, sempre aplicarem a cap i a la fi anàlisis estadístiques, d'acord? En canvi, a la recerca quali utilitzem tècniques d'anàlisis que no són estadístiques. Bàsicament, en aquesta vessant, l'objectiu és comprovar si les hipòtesis són o no són compatibles amb les dades treballades. En funció de com siguin les dades, si són qualis o quantis, ho treballem d'una forma o d'una altra. És bàsicament la idea que aquí volem analitzar. I per últim tenim el nivell expositiu. A partir d'analitzar les dades,
podríem generalitzar la informació, que això és el que veiem, si us plau, a l'últim punt corresponent a l'esquema superior. L'objectiu moltes vegades és, una vegada analitzem les nostres dades, intentem inferir, extrapolar, generalitzar d'acord la informació. Això també és un objectiu moltes vegades amb molta recerca dintre del mètode científic. Però ara el que m'interessa és el nivell expositiu, que és la recerca, que a la fi és una activitat pública i llavors els resultats requereixen ser comunicats, d'acord? I això es fa a partir d'un informe científic. Habitualment sempre seguint normativa APA, aquesta assignatura sempre seguirem la normativa APA, d'acord? Això ens permet, evidentment, com aquí veiem, la difusió del coneixement, molt important, la replicabilitat i que sigui un caràcter acumulatiu per part de la ciència. Que quedi molt clar, que acabi a la fi la comunicació ens pot generar nous problemes de recerca i això inicia una nova iteració del procés corresponent, que ja hem dit és circular i sempre està en contínua evolució, és dinàmica la ciència. A partir d'aquí tenim la psicologia com a ciència, aspectes molt bàsics, té un objecte d'estudi propi, està utilitzant, evidentment, el mètode científic i la psicologia requereix, evidentment, contrastació empírica i replicabilitat. Per aquest motiu, no hi ha dubte que al cap i a la fi la psicologia s'entén com una ciència. A partir d'aquí, tipus d'orientació. Abans ja ho estava esmentant. Tenim orientació quanti i quali. Actualment, tot i que tradicionalment s'han plantejat com orientacions oposades, actualment són completament complementàries, d'acord? L'orientació quanti i la quali. Però amb tot i això, si us plau, podem comentar quines són les característiques pròpies d'un tipus d'orientació i de l'altre. La quantitativa, doncs, evidentment, té com a objectiu buscar la objectivitat. Evidentment, no nega la intersubjectivitat, però l'objectiu principal és buscar, cercar l'objectivitat. En canvi, a l'orientació qualitativa, l'objectivitat no ha de ser necessàriament una meta. Generalment, sempre per al mètode científic, certa objectivitat n'hi ha d'haver, evidentment, però és molt més gran en el cas de l'orientació quanti que no pas a la quali, d'acord? En segon terme, aquí ho podem llegir, sovint es porta a terme en entorns estructurats. Què vol dir això? Estudis de laboratori i estudis de camp, d'acord? Generalment, l'orientació quantitativa és més recurrent en estudis de laboratori, entorns més estructurats. En canvi, quan estem parlant d'orientació més quali, allà parlem més aviat d'entorns més aviat naturals, és a dir, camp, d'acord, com a tal. Després, orientació quantitativa, nomotètics, és a dir, treballem en general en grups grans d'individus. Ideogràfic, treballem generalment en casos més aviat individuals. Seguidament, i això parlàvem abans ja amb el tipus de disseny, quan estàvem parlant d'orientació quantitativa hem fet referència que el disseny és un disseny estricte, un disseny planificat a priori. En canvi, quan estem parlant d'orientació qualitativa, el disseny no és preestablert, sinó que pot anar evolucionant al llarg del procés de recerca. Seguidament, si us plau, tenim el 1, 2, 3, 4, el cinquè punt, d'acord? Si us fixeu, diu, generalment es provoca la producció d'informació. Jo dic, vale, tu estudies 2 hores en aquestes condicions i en aquest lloc i en aquest moment. Tu estudies 40 hores i també jo estic provocant. Jo provoco que la variable independent influenciï sobre la dependent, d'acord? Que ve a la fi moltes vegades, però jo estic provocant la producció d'informació. En canvi, a la quali no. En la qualitativa, la informació es produeix de forma natural. Jo no obligo que algú estudiï unes hores, sinó que aquesta persona estudia quan i com vol. Per tant, es produeix de forma natural, d'acord? Després, orientació quantitativa. Generalment utilitzem sempre instruments estandarditzats. Jo tinc, per exemple, en aquest cas, un examen per estudiar certa informació, però tinc sempre algun tipus d'instrument estandarditzat. En canvi, quan estem parlant d'orientació qualitativa, moltes vegades és més aviat el propi investigador l'element principal per obtenir aquesta informació, d'acord? I abans parlàvem de 2 tipus de recerca, d'acord? Que era la informació corresponent a estudis confirmatoris i exploratoris. Generalment, moltes vegades, l'orientació quanti acostuma a ser més confirmatòria i, pel contrari, la qualitativa més exploratòria. Això no vol dir que sigui sempre igual. És més, com abans comentava, aquesta diversificació molt clara era més antiga. Actualment, en moltes recerques es juguen complementàriament amb els 2 tipus d'orientacions.
Per això cada vegada és més recurrent els mètodes mixtes, d'acord? Que són mètodes que integren tant estratègies quantis com qualitatives. Això, l'objectiu fonamental és poder aprofitar els punts forts de cadascuna d'elles i, d'aquesta forma, reduir les limitacions que comporta treballar només amb una o una altra. Així obtindrem una comprensió molt més completa dels fenòmens psicològics. Per tant, si es pot dur a terme, és convenient a intentar treballar amb les dues orientacions, la quali i la quanti. Una vegada dit això, anem a la informació corresponent a les teories, hipòtesis i constructes. Aquí, si us hi fixeu, definició de teoria, que podem trobar també en algun examen, com veurem també. Abans us deia, si us plau, que a partir de la pàgina 22 disposem de la informació corresponent al bloc de documentació i cerca bibliogràfica. Però és que després tenim també molts exàmens. Aquests exàmens també els comentarem a una classe a part on farem referència a com hem de respondre cadascuna de les preguntes d'examen. A l'examen tindreu preguntes més conceptuals, com em plantejaran alguna definició i hem de dir si fa referència a teoria, a hipòtesis, com pot ser aquesta primera definició, i després també tindrem algun tipus de problema pràctic on haurem d'interpretar bé quina és la variable independent, quina és la variable dependent, si n'hi ha, després quin tipus de disseny, característica de disseny. Tot això haurem d'intentar entendre a partir d'un exercici pràctic d'unes 6, 8, 10 línies d'enunciat i a partir ens faran diferents preguntes respecte a aquest enunciat. Però ara el que estava dient és que una definició és la teoria. Teoria, i aquí ho podem analitzar, és un conjunt d'hipòtesis contrastades, d'acord? I relacionades que poden donar explicació coherent a fenòmens. És a dir, la teoria és important alhora al punt de partida i al punt d'arribada del procés científic, ja que, com bé sabem, estem parlant sempre d'un caràcter circular, d'acord? Després, un problema científic, com bé sabem i ja ho hem dit, és una pregunta susceptible de ser investigada empíricament. Si no és contrastable empíricament, no es pot treballar dins del mètode científic, d'acord? Per exemple, puc preguntar que per què hi ha diferències en el rendiment acadèmic segons el claqué social, per dir alguna cosa, d'acord? Això em podria plantejar la informació corresponent. Seguidament, a partir del problema, el que fem és la hipòtesi, que és, al cap de la fi, ja ho hem comentat anteriorment, una solució tentativa enfront al problema científic. I això és fonamental per poder plantejar la hipòtesi, no me la invento, sinó que em baso sempre en el marc teòric existent, d'acord? I sempre que es pugui contrastar empíricament. Les hipòtesis tenen o es poden plantejar, es poden entendre des d'una estructura jeràrquica. I en aquest cas el que farem serà des d'un nivell més abstracte o més concret. En teniu tres. La hipòtesi teòrica, que seria la més abstracta, i la darrera, l'operativa, operacional, que seria, evidentment, la més concreta, d'acord? Dins de la hipòtesi teòrica, també general o de sistema, es formula dins del marc teòric de la teoria existent i estableix una relació explicativa general entre fenòmens. Aquí no estem ni indicant de forma clara les variables ni tampoc les estem operativitzant, sobretot, d'acord? No hi ha mesura ni operativització. És la part fonamental. Aquí només s'estableix una relació teòrica. Podríem plantejar, per exemple, que en nivells educatius superiors el rendiment acadèmic el podem arribar a explicar en funció de la teoria de personalitat d'Eysenck, d'acord? Torno a dir, en aquest cas, com veiem, no hi ha cap tipus de mesura ni d'operativització. Després, hipòtesis d'investigació. Aquí ja parlem d'una hipòtesi empírica. Aquí sí que concreta la relació entre variables dins d'un context específic. Seguint la mateixa idea seria, en els nivells educatius superiors, els subjectes introvertits presenten rendiments acadèmics més alts que els extravertits, d'acord? Aquí les variables ja hi són, com podem veure, però no estan operativitzades, d'acord? Aquí ja veiem que estem analitzant si els subjectes introvertits o extravertits tenen major o pitjor rendiment acadèmic, d'acord? I després hi ha la hipòtesi operativa. Aquí clarament s'indica com es mesuren les variables. Primer teòric, després incloem variables i en tercer terme ja operativitzem les variables en qüestió. Que aquí un exemple seria en nivells educatius superiors els subjectes introvertits caracteritzats segons les puntuacions obtingudes a l'EPI, que és un test de personalitat, tindran una nota mitjana final superior a la dels subjectes extravertits, mesurada amb la mitjana acadèmica de les notes obtingudes al final del curs.
Aquí no hi ha dubte. Aquí tenim intraversió-extraversió, que està mesurada amb la variable o el tret de personalitat epiveritat, i el rendiment acadèmic, que està mesurada amb nota mitjana. Aquí, a part de les variables, m'indiquen com operativitzem les variables. I això és una cosa fonamental, perquè dintre de la psicologia treballem amb molts constructes, com abans deia, que són variables que no són directament observables. Per exemple, la meva alçada. Jo puc agafar un metro i mesurar la meva alçada. Això es pot directament observar. Però, en canvi, la meva tristesa no ho pot analitzar. Per això requerim algun test, d'acord? Llavors, en psicologia és molt habitual utilitzar instruments estandarditzats, com poden ser qüestionaris, tests, escales, d'acord? I a partir d'aquí poder arribar a mesurar aquella variable que no és directament observable. Bàsicament, quan parlem d'operativitzar, consisteix en definir com es mesurarà el constructe dins de la recerca realitzada. Això és la part fonamental de quan estiguem parlant de la informació d'operativitzar variables. Molt típic en psicologia, torno a dir, perquè parlem de molts constructes, variables que no són directament observables. Tot seguit, ens endinsem a la part corresponent a les variables. Hem parlat de variables, però anem a analitzar quines variables tenim i què definim com a variable, d'acord? Important, les variables és un element central dins de la investigació científica. És fonamental. Ja a les hipòtesis s'han d'incloure aquestes variables i hem d'analitzar quines variables tenim. Variables, dins del mètode científic, fa referència a les diferents característiques corresponents. Per exemple, si jo vull estudiar si el color de cabell influencia en l'alçada, tenim color de cabell és una variable i l'alçada seria una altra variable. Llavors tindríem color de cabell i alçada. En funció del tipus de variable, si parla d'atributs o parla d'aspectes numèrics que tenen sentit, parlarem de variables categòriques o qualitatives o variables quantitatives o numèriques, d'acord? Color de cabell seria una variable, que després veurem, categòrica, qualitativa, i en canvi la informació de l'alçada seria variable quantitativa, quali i quanti, d'acord? A partir d'aquí, tenim un exemple que em diu l'ús intensiu de videojocs redueix les habilitats socials en nens. Aquí, què hem estat parlant? Variables, tenim l'ús de videojocs i tenim les habilitats socials en nens, d'acord? Aquesta variable estem estudiant com influencia sobre aquesta, però tenim a canvi de fi dues variables. Podem incloure més? Pot ser que sí, i això ho veurem després quan estudiem variables de confusió, variables estranyes, etc. On veurem com, a part d'aquestes, n'hi ha moltes més altres que podem arribar a controlar. Clar, jo aquí estic estudiant com l'ús de videojocs pot influenciar a les habilitats socials dels nens. Però no pot ser també que els estigui influenciant la situació familiar, el seu rendiment acadèmic, el que sigui. Llavors, en aquest cas, podem intentar controlar aquelles variables que podem considerar que poden estar afectant en aquesta relació. Hi ha altres possibles factors contextuals que també hem de tindre en consideració, d'acord? Llavors, important, perquè la hipòtesi al cap de la fi es pugui contrastar empíricament, és fonamental, és necessari que les variables estiguin operativitzades, d'acord? És a dir, cal definir com estarem mesurant cadascuna d'aquestes variables. Com analitzaré l'ús de videojocs, si cal, si juguen o no juguen, o el número d'hores, i, per exemple, aquesta informació, com s'estudiarà, amb quin test, com l'aplicarem, etc. D'acord? Seguidament, el punt de les variables, que això és el que comentava, les classificarem segons el criteri o escala de mesura i segons també el seu paper dins del disseny. Així diferenciarem el tipus de variables, d'acord? Llavors, segons la informació corresponent al criteri o escala de mesura. És el que abans comentava. Tenim variables categòriques o qualitatives i variables quantitatives o numèriques. Si parlava del color de cabell, parlem en aquest cas de variable categòrica. Si parlem d'ús de videojocs, clar, en aquest cas, si parlem només de sí o no, seria variable qualitativa. Si parlem de número d'hores que juga a videojocs, parlaríem de variable quanti. Llavors, per això és important també que indiquem com mesurem cada variable. A partir d'aquí, hi ha variables que no hi ha dubte. Si estem parlant, per exemple, de color de cabell, és una variable qualitativa i més concretament diríem que és una variable qualinominal. Per què és nominal? Perquè en aquest cas, quan estem parlant de color de cabell, no hi ha una jerarquia preestablerta entre categories. Què són les categories?
Categories són les alternatives que té cadascuna de les variables. Per exemple, si estic parlant de color de cabell, ros, moreno, castany, això són categories. Aquestes categories no estan jerarquitzades. Per tant, parlaria d'una variable qualitativa nominal, en aquest cas, color de cabell. I podríem dir que és poliatòmica. Per què? Perquè té més de dues categories. Si només en tingués dues, diríem que és dicotòmica o binària. Per exemple, si jo parlo de la informació de portar o no portar ulleres, sí o no portes ulleres. És una variable que ve a la fi portar ulleres, que és categòrica, qualitativa, nominal també, però en aquest cas parlaríem que és binària, d'acord? Binària quan només tinc dues opcions, dues categories. Si en tinc més de dues, parlaríem de, en aquest cas, la informació corresponent a, generalment, poliatòmica seria més correcta, d'acord? Llavors, hem vist les qualitatives. Vaig a plantejar-ho millor. Tenim les nominals, qualitatives nominals, on diferenciem dos tipus, les binàries i les politòmiques. Binàries també s'anomenen dicotòmiques, que seria, per exemple, portar o no portar ulleres, d'acord? I politòmica, color de cabell. I després tenim dintre de categòriques les ordinals, que és quan les categories sí que tenen una jerarquia preestablerta, sí que hi ha un ordre entre les diferents categories. Aquí és quan parlem d'una variable categòrica ordinal. En aquest cas, si us plau, seria, per exemple, classe social, on tenim baixa, mitjana o alta. Qualsevol variable quantitativa, quan l'estiguem, en aquest cas, recategoritzant amb una variable quali formada per més de dos grups, es convertirà sempre en ordinal. Per exemple, les notes ho plantejar suspès, aprovat, notable i excel·lent. És una variable que originalment era quantitativa i la plantegem com a categòrica, en aquest cas, ordinal. Perquè sigui ordinal, n'hi ha d'haver com a mínim 3 categories. Si només n'hi haguessin 2, mai podria ser ordinal. No hi hauria un ordre preestablert. I després tenim les variables quantitatives. Tot això segons l'escala de mesura, on diferenciem si són discretes o contínues. També puc diferenciar si són escala d'interval o raó. No em vull amb això explicar més informació, però algun examen alguna vegada ha entrat, llavors per si un cas. Quan parlem de variable quantitativa en escala d'interval, el 0 és un 0 relatiu, d'acord? El 0 depèn bàsicament de l'investigador. Per exemple, si parlem de la temperatura, el 0 no indica l'absència de característica, més enllà que l'efecte del calor no existeixi. El 0 no indica l'absència. El 0 és un valor que depèn, és arbitrari, de l'investigador. En canvi, el 0 en les escales de raó és un 0 que és absolut. El 0 indica l'absència de característica. Per exemple, el pes, l'alçada, són escales mesurades de raó, variables quantitatives mesurades a l'escala de raó. En canvi, si parlo, per exemple, de la temperatura, evidentment, és una escala d'interval. Generalment en psicometria la majoria de tests són escales d'interval, ja que el 0 no indica l'absència de característica, perquè depèn de qui ha fet el test, com l'ha plantejat, quin té valor mínim, màxim, etc. Per tant, generalment, escales de raó són més de les ciències naturals. Però el que també importa és diferenciar entre discretes i contínues. Són discretes aquelles variables quantitatives que entre dos valors consecutius no pugui haver cap valor. Per exemple, si jo estic parlant de la informació corresponent al nombre de fills, entre 0 i un fill no pot haver cap valor, per això parlem de variable discreta. En canvi, si parlo de l'alçada, entre 180 centímetres i 181 n'hi haurà infinits valors. En funció de la sensibilitat de l'eina de mesura, podrà ser cada vegada més i més precís. Per tant, en variables discretes, entre dos consecutius no pot haver cap valor, és a dir, no depèn de l'eina de mesura, en contínues sí. Si us parlo, per exemple, de l'edat, què diríem? Que és una variable quantitativa, sens dubte, diríem que és escala de raó, perquè el 0 indica l'absència, i és contínua, perquè entre 20 i 21 anys poden haver infinits valors en funció de la unitat de mesura. Si mesurem dies, segons, milisegons, i així progressivament podem anar cap a l'infinit, d'acord? Evidentment, a les variables categòriques, ja siguin nominals o ordinals, no permeten càlculs aritmètics. En canvi, les quantitatives permeten diferents càlculs aritmètics, d'acord?
Això és la classificació en funció de l'escala de mesura. Anem a mirar segons el paper en el disseny, d'acord? I aquí diferenciem, si us hi fixeu, en primer terme, la informació corresponent a variables de nucli, on, en aquest cas, analitzarem, si us hi fixeu, són les variables objecte principal de l'estudi. És a dir, quan el nucli inclou més d'una variable, parlarem de nucli relacional. El nucli no relacional és quan només hi ha una variable descriptiva. Si només parlem d'una variable, nucli no relacional. Si en tenim més d'una, nucli relacional. Són les variables que estem estudiant. Per exemple, a la pàgina anterior, a la pàgina 6, si parlàvem de l'ús de videojocs i habilitats socials, les dues variables nucli serien ús de videojocs i habilitats socials, d'acord? Evidentment, podrien haver-n'hi altres variables, però que estarien fora de variables de nucli com a tal. No relacional, una variable relacional quan en tenim més d'una variable i estudiem la relació entre elles, que com ja comentàvem, la relació pot ser simètrica o asimètrica. Si és simètrica, disposarem de dues variables i estudiem si hi ha o no hi ha associació entre ambdues, però en cap moment estudiarem com una variable influencia, determina, afecta l'altra. Això ho miraríem en relació asimètrica, on estudiaríem si una variable influencia, afecta, determina l'altra. Relació asimètrica, relació simètrica. Aquí busquem la causalitat. Aquí no estudiem la causalitat, d'acord? Quan parlem de relació asimètrica, tindrem la variable independent i la variable dependent. Aquesta informació és sempre igual, pràcticament. En dissenys ex post facto canviarem aquesta definició. En comptes de parlar de variable independent, parlarem variable d'exposició i en comptes de variable dependent parlarem de variable de resposta. Però en general, conceptualment, la idea és similar, però no és independent perquè no hi haurà una manipulació de tal variable, d'acord? En dissenys, torno a dir, ex post facto, que després mirarem. Llavors, el que estava comentant, que si parlem de relació asimètrica, també s'anomena relació unidireccional. Només té una direcció. La simètrica és bidireccional, perquè pot anar cap als dos cantons, d'I cap a la X o de X cap a la Y, d'acord? La independent es suposa que és la causa, d'acord? I la dependent és la conseqüència o la resposta a la variable independent. Aquí tenim, per exemple, la informació corresponent a l'exemple de la part central, pàgina 7. Assistir a classe millora nota de l'examen. Assistència a classe millora la nota. La variable independent és assistència i la variable dependent correspondria a les notes de l'examen. Així plantejaríem aquesta informació. Evidentment, aquest tipus d'estudi serà molt recurrent dins dels dissenys experimentals i dissenys quasi experimentals, d'acord? Seran els més típics d'aquesta informació, disposar independent-dependent. En dissenys ex post facto, com bé deia, més que independent parlarem variable d'exposició i variable resposta, que la idea serà similar, però en aquest cas no hi hauria manipulació de la variable independent. Què vull dir amb manipulació? Mireu, per exemple, jo puc dir, vale, tinc 50 persones, divideixo a l'atzar 25 i 25, i aquestes 25 les diu, vale, vosaltres sí que anireu a classe, i aquestes 25 els dic, vosaltres no anireu a classe. I al final del semestre analitzo quines són les notes de cada grup. Aquí hi ha hagut una manipulació de l'independent, però si jo estudio segons el grau d'extraversió, o si és home o dona, per exemple, pensem en el gènere de forma binària. Si és home o dona, segons si és home o dona, miro les seves notes, aquí no hi ha manipulació de la variable independent. Això serà fonamental a l'hora de decidir i plantejar el tipus de disseny de recerca. Però abans que això, abans de parlar de manipulació, vull que estudiem les relacions simètriques, que ja les he comentades una mica. Aquí no hi ha causalitat, d'acord? Sinó covariació. Tindrem dues variables, però no s'anomenaran independent i dependent. Podem ficar variable A, variable B, com vulguem dir-ho, d'acord? I tindrem una relació bidireccional entre ambdues. Aquí em ficaré un exemple. Hi ha relació entre ansietat i resultats de l'examen? Aquí no estem estudiant si tenir ansietat comporta millor o pitjor nota a l'examen. No, m'estan dient si hi ha relació. Per tant, encara que el meu cap clarament vegi
què és una relació asimètrica? Si a l'examen ho plantegen com relació no unidireccional, direm que és un estudi, una relació simètrica, d'acord? Per exemple, jo puc analitzar l'alçada influencia en el pes, relació asimètrica. L'alçada i el pes estan relacionats, relació simètrica. Aquí, clarament, l'enunciat ha de dir que una variable influencia sobre l'altra. Si això no està indicat, parlarem clarament de relació simètrica, d'acord? Cap variable causa l'altra. I com bé dèiem, les independents poden ser manipulades o no manipulades, d'acord? A les manipulades, l'investigador estarà controlant els diferents nivells. Quan parlo de nivells, parlo de categoria, al cap i a la fi, condicions de la variable independent. Aquí sí i no anar a classe, d'acord? I, a part de controlar els nivells, pot controlar la intensitat, freqüència, durada, l'assignació de participants, etc. En canvi, a les no manipulades, simplement observem tal com es donen naturalment. No podem provocar res, d'acord? Llavors, així com la manipulació és característica de dissenys experimentals i quasi experimentals, la no manipulació és molt més recurrent en dissenys ex post facto, on, com ja hem comentat, en comptes de parlar de variable independent i variable dependent, parlaríem de variable exposició i variable resposta. Així és com generalment plantejaríem aquesta informació. Seguidament, si us plau, variables de context, que són variables estranyes. Clar, jo tinc aquesta informació. Assistència a classe influencia sobre les notes? Imagineu que faig un disseny experimental. Jo estic controlant, estic assignant a l'atzar als individus, aquests sí que van a classe, aquests no. I finalment aquests treuen un 6 i aquests treuen un 5. Dic, vale, hi ha diferències, però tampoc tant com em podia esperar. Però clar, què pot ser? Que d'aquest grup de 25 persones hagin estudiat de mitjana 3 hores i aquest grup de mitjana ha estudiat 15 hores per l'examen. Clar, aquests no van a classe, però estudien molt més i així s'acaba compensant. Per tant, una opció és controlar les hores d'estudi. Si tothom estudia només 10 hores, estarem controlant aquesta informació. O si controlem la intel·ligència, per dir alguna cosa, d'acord? Hi ha moltes variables de context, variables estranyes, que poden estar confonent a la nostra relació, d'acord? Llavors, més enllà de les variables nucli, en aquest cas assistència a classe i notes, poden haver les variables estranyes, d'acord? Que són variables de context, que no són les variables del nucli, que el nucli és el nucli relacional com a tal. Llavors, són variables que no són objecte d'estudi com a tal, però que poden estar influenciant en els resultats. Important. En tenim dos tipus, les variables de confusió o emmascarades, que són variables que estan distorsionant la relació entre la independent i la dependent. I després tenim les variables no confusionistes, és a dir, que no estan confonent, d'acord? Que no afecten de manera sistemàtica la relació estudiada. Per exemple, aquí plantejàvem la hipòtesi sobre videojocs i habilitats socials, o aquesta d'aquí, assistència a classe i notes. Tenim la variable independent, la variable dependent, són les variables del nucli relacional i variables de context, que podrien ser, en aquest cas, la de context, podrien ser, per exemple, és a dir, estranyes, d'acord? Podrien ser, per exemple, la intel·ligència, les hores d'estudi, les càrregues familiars, per dir alguna cosa, d'acord? Si ets o no ets repetidor, per dir alguna cosa. Llavors tenim un conjunt de variables que poden estar afectant. I aquestes variables cal que totes les controlem? No, però en funció del que coneguem sobre aquest estudi podem decidir controlar algunes d'elles. Igualment, només el fet de dividir a l'atzar els individus, de fer una assignació aleatòria, ja comportarà que s'estigui equilibrant, però no m'assegurarà ni molt menys que els grups siguin equivalents. Per això disposarem de diferents tècniques per intentar controlar la influència de variables estranyes, que moltes vegades no sabrem si són o no són confusionistes, fins que, és a dir, són o no són de confusió, fins que estiguem donant a terme la recerca. Llavors, a partir d'aquí, si us plau, tenim un petit esquema a la pàgina 8 per central, on disposem un estudi simètric i un asimètric. En el simètric tenim les diferents variables, a l'asimètric
tenim les variables independents i les variables dependents corresponents. I tot això sempre hi poden haver variables del context, variables estranyes que no estiguin incloses en la nostra recerca, d'acord? A partir d'aquí, relació i causalitat, d'acord? Com veieu en primer terme, em diu, en psicologia, bàsicament, les relacions causals són o s'entenen en termes probabilístics. És a dir, mai la variable independent determinarà amb certesa a la dependent. Mai, això no ho puc assegurar mai. El que sí puc dir com és de probable que canviï una informació. Estudiem la probabilitat que es produeixi aquesta modificació, d'acord? Llavors, per establir que hi ha causalitat entre independent i dependent, s'han de complir tres aspectes, tres criteris. En primer terme, hi ha d'haver associació, és a dir, covariació, és a dir, relació, és a dir, bàsicament això. Una relació significativa entre les dues variables. No, de moment, unidireccional, sinó que ha d'haver relació, covariació entre les dues. És a dir, la covariació, bàsicament, implica que els valors d'una variable varien en funció de l'altra, d'acord? És una condició necessària, però no suficient, perquè quan estudiem relacions bidireccionals també diem que ha d'haver covariació. Després, temporalitat, això és molt important ja. La variable independent ha de sempre anar abans, de precedir en el temps a la variable dependent. És a dir, això implica una relació causal asimètrica o unidireccional. Primer succeeix aquesta, primer assisteixo o no a classe i en funció d'això tindré una nota o una altra, d'acord? I després, i això és més complicat, que això ho fem amb tècniques de control, que és l'absència d'espúria. Què vol dir? Que no han d'existir variables o aspiracions alternatives de la variable dependent que siguin diferents de la variable independent, d'acord? Si hi ha una tercera variable que està relacionada amb l'independent, que està relacionada amb la dependent o que està relacionada amb dues, podem parlar de confusió. I aquí la relació entre independent i dependent pot ser una relació d'espúria, d'acord? Llavors, és important poder garantir l'absència d'espurietat per assegurar la validesa interna. Per exemple, si jo fico gent, per dir alguna cosa, plantejo la informació de això, el que dèiem abans, assistir a classe, per no fer-ho complicat, d'acord? I llavors tenim si assistir a classe i no assistir a classe. I tenim les notes. I aquí veiem que hi ha relació. Però torno a dir, veiem que aquesta gent treu un 8 i aquesta gent treu un 2, perquè hi hagi clarament una diferència. Aquesta gent han estudiat 50 hores per l'examen més enllà d'assistir a classe, i aquesta gent ha estudiat només 2 hores. Clar, realment el que està afectant a les notes què és? Les hores d'estudi o l'assistència a classe? Clar, això és el que hem de plantejar-nos a l'hora de fer això, i això s'ha de vigilar i per això hem de buscar diferents tècniques de control, d'acord? Per assegurar-nos que la validesa interna sigui el major possible. Quan parlo de validesa interna és quan asseguro la causalitat de com la variable independent afecta, influencia a la variable dependent. Llavors, més enllà de la independent i la dependent tenim aquestes terceres variables, d'acord? Que són variables de confusió. Tenim, aquí si us fixeu estudiarem variables de confusió, seguidament estudiarem la variable mediadora i per últim la variable moderadora. Són aquests tres tipus de variables que ara analitzarem. Teniu aquí uns petits gràfics que visualment ja ens serveixen per analitzar aquesta informació. En primer terme, la variable de confusió. Tenim variable independent, variable dependent i la variable z, que en aquest cas correspon a la variable de confusió. Aquesta variable de confusió, molt important, no és objecte d'estudi. L'objecte d'estudi són aquestes dues, d'acord? Però, per exemple, com veiem ara, si estudiem assistència a classe i notes, hores d'estudi pot ser una variable de confusió que, evidentment, està distorsionant la relació entre la independent i la dependent. És una variable que distorsiona aquesta relació. És a dir, està generant una relació espúria. I, per tant, el que hauríem de fer seria controlar-la. Perquè no provoqui aquesta relació d'espúria, hauríem de controlar aquesta variable. Que tothom estudiï el mateix o controlar que estiguin dividits els grups en funció de les hores estudiades. Ara comentarem a la pàgina següent, pàgina 9, quines tècniques de control són les més recurrents i podríem comentar també en aquesta vessant. Seguidament, variable medidora. Abans parlàvem aquí de confusió, és a dir, relació d'espúria, veritat?
Ara tenim mateixa informació, si us hi fixeu, però en variable mediadora, això és bàsicament una mediació. És a dir, en aquest cas, la variable forma part de la cadena causal, en aquest cas, d'acord? És a dir, la variable mediadora explica com o explica el per què la variable independent afecta a la variable dependent. Realment, quan parlem de variable mediadora, tindríem aquesta relació. Així és com plantejaríem aquesta informació, d'acord? Llavors, la mediació implica que l'efecte de l'independent sobre la dependent no és directe, sinó que passa per aquesta tercera variable, la variable mediadora. I per últim tindríem la variable moderadora. Tenim variable independent, variable dependent, aquesta relació, però que es veu moderada per una variable moderadora, d'acord? En aquest cas, modifica la intensitat d'aquesta variable de la relació entre la independent i la dependent. Per exemple, jo miro l'assistència a classe com influencia sobre les notes. El ser repetidor o no ser repetidor pot estar moderant aquesta relació. És a dir, que en aquest cas, si tu, per exemple, ets repetidor, l'efecte de l'assistència a classe sobre notes segurament serà molt menys significatiu que si no ets repetidor, quan aquest efecte seria molt més elevat, d'acord? És la idea corresponent a les variables, en aquest cas, moderadores. Bàsicament, aquestes variables el que fan és modificar la intensitat o la direcció de la relació entre la variable independent i la variable dependent. Bàsicament explicaran el quan o per qui la variable independent té més o menys efecte sobre la variable dependent, d'acord? Així és com plantejaríem aquest tipus d'idea. No té més complicació. Aquí, si us hi fixeu, tenim els tres tipus, variable de confusió, mediadora i moderadora. El paper, la confusió, distorsiona la relació. Mediadora explica el mecanisme i la moderadora modifica la intensitat, que aquí podem analitzar en aquest tipus de casos. I després, per finalitzar d'avui, anem a comentar dues tècniques de control de variables de confusió, d'acord? Quan tenim una variable que està confonent la relació, què ens podríem plantejar? Per exemple, el que estàvem abans comentant. Puc dir assistència a classe com influencia sobre les notes. I em plantejo en aquest cas la informació corresponent a la intel·ligència, d'acord? Llavors, què podem fer? Si és que la intel·ligència pot estar distorsionant aquesta relació, és una variable de confusió, el que podem fer és la podem controlar. I com la podem controlar? Perquè tothom tingui el mateix nivell. Totes les persones que facin aquest tipus de recerca han de tindre entre 95 i 105, per exemple. O, per dir alguna cosa, si jo crec que el gènere pot influenciar, que tots siguin homes, per exemple. D'aquesta forma, què estaríem fent? Això em podeu dir que és massa extens, doncs podem fer-ho més petit, de 98 a 102, o si podem que totes tinguin un nivell de 100. Això seria ideal, d'acord? Però a vegades podem deixar un petit marge perquè assegurar-nos que sigui més fàcil, més factible, trobar una mostra suficient per dur a terme la recerca. Però ideal, que tots tinguin el mateix nivell, d'acord? Igual que si parlem, per exemple, del gènere, que tothom sigui home, per dir alguna cosa, o dona, no m'importa, però que tothom tingui la mateixa condició. D'aquesta forma podrem estudiar millor aquesta informació de l'efecte de la independent sobre la dependent. Això s'anomena constància, d'acord? Mirarem també altres tipus de tècniques, com serà la igualació, la comentarem ja a la següent classe, però una tècnica molt recurrent, que aplicarem en molts casos, és l'assignació aleatòria. Tinc, per exemple, 200 persones i hem de fer que 100 sí vagin a classe i 100 no hi vagin. Una forma per assegurar en certa mesura l'equivalència dels grups, controlar variables estranyes, és fer una assignació aleatòria. Si assignem aleatòriament, tindrem, en aquest cas, dos grups segurament equivalents amb moltes variables que poden estar distorsionant la nostra recerca. Això succeeix. Si fixeu-vos, per exemple, en el pes, per dir alguna cosa. Clar, els grups de classe es fan, moltes vegades es podrien fer per atzar. Si agafo el grup 1, grup 2, grup 3, grup 4 i grup 5, segurament els pesos mitjans siguin molt similars, tot i que, en aquest cas, podria haver un grup que hi hagués gent molt més prima que no pas un altre.
però en general segurament el fet de fer una assignació de forma aleatòria comportarà el fet que hi hagi un equilibri, una equivalència entre els grups. En el suposat torno a dir que l'assignació realment fos aleatòria, Però la idea és aquesta, que quan realitzem assignacions aleatòries ens assegurem en certa mesura l'equivalència dels grups. I és una tècnica molt important per poder controlar aquelles variables de confusió, variables estranyes. Una vegada dit això, si us plau, ja després, a la següent classe, comentarem la informació dels tipus principals de validesa, diferenciant la interna i l'externa, i ens endinsarem en la metodologia experimental que tenim ja a partir de la pàgina 11. Ho deixem per aquí avui. Qualsevol dubte, qualsevol aspecte que no s'entengui, m'ho podeu preguntar sempre al grup de WhatsApp o, si preferiu, al recent directe. Molta sort!